Bé, després diran que la justícia espanyola no està ideologitzada, que no té cap biaix ideològic, però vaja, avui ja ho ha dit en Benet Salelles a Catalunya Ràdio, que totes les persones que han anat a presó aquesta setmana és perquè la Fiscalia directament té ordres de l'Estat que directament els tanquin. I ja sabem que hi ha jutges doncs, que els agrada molt complir això per la bandera i tancar gent, perquè resulta que pels miners d'Astúries, quan havien fet vagues similars, etc., allò en el seu moment doncs no era presó, tampoc no era pel moviment 15M, etc. Però sabem que contra l'independentisme tot s'hi val. També sabem doncs, que la justícia als independentistes no ens protegeix, perquè resulta que mentre la senyora Alcolea, la caporal aquesta, doncs, va presentant denúncies i li van acceptant per comentaris a les xarxes socials, a d'altres ens envien amenaces a casa nostra, amb noms, cognoms, fotografies de gent amb una arma a les mans, amb diferents tipus de munició, dient aviam qual d'estes creus que té més tant por 200, els hi portes noms, cognoms, adreça, totes les dades i no els citen enlloc. Aquesta gent no paga. Ets independentista, et poden amenaçar de mort. Ets independentista, et poden amenaçar de ficar-te una bomba a casa, com a mi m'han fet. Ets independentista, et poden dir doncs, que per desgràcia se't vull dir un carregador sobre i que ells paguen el primer carregador. I tu pots presentar les denúncies i tranquil, que no hi ha cap justícia que actuarà. Però ets unionista i no li diguis, no li facis referència a cap treballadora sexual, etc. Perquè si ets unionista doncs et protegeixen. Un estat de dret. Espanya, estat de dret. De debò, la justícia espanyola no és justa ni és justícia. La justícia espanyola no existeix. No n'hi ha, ens persegueixen a uns i en canvi els altres poden fer el que els dona la gana. Aviam quants jutges investigaran les càrregues policials d'aquesta gent, o aquests policies nacionals que van colpejant a la gent per darrere l'esquena i fan aquells comentaris doncs, que fan, o aquesta gent doncs, que no tenen una persona a Girona doncs, que anava a apagar un foc, perquè això fa aquesta policia política, causar el terror a Catalunya, i després diuen que no els diguem terroristes perquè clar, perquè els estàs ofenent, els estàs insultant, però què estan fent si no? Atemorir a la gent, els que pensen diferent. I sí, parlen molt dels expedients aquests que han obert a Mossos independentistes, l'Alcolea, que és una denúncia que les puse jo, la senyora aquesta. En el cas que s'hagin de dur a terme aquests expedients i que s'hagi de complir, per una cosa que és per motius ideològics, que és per opinions, nosaltres els complirem. Sí, nosaltres complirem, no ens agafarem la baixa durant temps indefinit per no complir aquests expedients. I després no ens n'anirem a un jutjat dient que ha estat la mama la que ho ha escrit al Facebook o que ho ha escrit en un lloc o un altre. Perquè clar, aquí la gent és conseqüent i accepta el que escriu. I no se'm n'anirà després a cap judici doncs, a plorar i a fer l'espectacle com va passar per allò d'haver saltat sobre d'un cotxe de policia amb un Viva Espanya, etc. Perquè, Imma, comença a parlar de tots els judicis que tens amb la gent, perquè de veritat, en tens uns quants. Bé, només saps fer que insultar. Insultes a la exdiputada Mireia Boia, m'insultes a mi, insultes als altres Mossos independentistes. Per què no tens cap més argument, dona? Perquè no tens cap més argument i mostres doncs, que tens un problema psicològic, que deu ser això pel que tens la baixa, no pel que vas informant, perquè t'hem enfonsat la vida i que t'ha afectat la teva salut, la salut mental, entenem. Però jo crec que això ve de bastant abans. No sé, puc parlar, he parlat amb molta gent, Tinc bastants testimonis, veïns, pares de l'escola on portes el fill, companys i gent amb la qual havies treballat. Hi ha uns quants, o sigui que vigila el que dius perquè és que tot se't pot girar en contra. I a les xarxes socials vas molt valenta, vas molt pujadeta de tot, però després resulta doncs, que ja sabem el que fas. Després critiques als altres que anem amb la mare als judicis, però és que tu també te l'emportes, en fi. Què més que tenir un pare i una mare que em donen suport i una família? Hauries de poder dir el mateix, perquè si el suport que et dona la teva mare és inculpar-la a ella de coses que has fet tu amb el teu perfil, doncs ja em diràs tu que sí, que tenia l'ordenador Apple averiado, etc. En fi, i a aquesta dona també se li suma el senyor Alejandro León, aquest expedientat, o sigui, nosaltres ens expedienten per opinions polítiques, o intenten expedientar-nos, perquè veurem com queda tot això, perquè la divisió d'afers interns també fa les prevaricacions que fa, i ho fa de la manera que fa, que veurem com acaba això, perquè jo no em quedaré quiet.
Però, Jandro León, et dic una cosa, a mi no m'expedienten per anar fent vídeos dient que me n'aniré a matar menes amb una navalla, cosa que tu que vas fer, tu sí que vas fer. A mi no m'expedienten, en tot cas, per amenaçar d'assassinar algú, que és el que fas tu. A mi no m'expedientaran per anar colpejant gent al cap, ni em perseguiran per això, cosa que sí que fan els teus companys a Barcelona, ni per anar buidant ulls a la gent amb pilotes de goma que estan prohibides a Catalunya, com sí que fan els teus companys. Per tant, els vostres expedients sí que són realment per vulneracions dels drets i per coses que realment ho mereixen. Els nostres, per opinar a les xarxes socials, el gran crim. I com dic, serem conseqüents. I com que defensem la independència de Catalunya, la seguirem defensant. I no canviarà el nostre discurs, doncs si hem de complir aquests expedients, els complirem. Però si no els hem de complir i ens donen la raó, també prendrem les accions que faci falta contra aquests agents que hagin comès algun tipus d'irregularitat que les han fet. Així que seguim endavant, no us tenim por, seguirem als carrers, jo seguiré les xarxes socials fotent canya, jo seguiré apretant a la gent, jo em seguiré mobilitzant, jo aniré a les concentracions i feu el que feu, no pararé. Perquè ja us dic, de por a vosaltres, cap ni una, més voldríeu. Visca la República de Catalunya Aran, ho aconseguirem.